Alfafar celebrarà la 17a edició dels Premis Alfafar en Igualtat, que s'han convertit en tradició en aquest municipi. Los premios en igualdad son un homenaje para todos los dones de alfafar y conmemoren el Día with de Mars, el Día de la Dona. Los premios en igualdad es un poco el reconocimiento a mujeres que abren camino en, en el tema de igualdad y reconocer también a mujeres que durante años y años han estado ahí, a veces son invisibles incluso, entonces un reconocimiento hacia ellas. Todos las diablos de las dones de alfafar son venerados en aquel premis. Cal remarcar que totes les dones tenen un paper important en la societat. Des d'un home de casa a una científica a una literata Puede ser cualquiera, porque todas las mujeres tienen algo que, que contar y algo que decir en, en la vida. Els veïns del municipi d'Alfafar estan agraïts de fer uns premis com aquests. Este ben dona pas a conèixer a totes les dones que no tenen veu. Lo reciben muy bien porque además eh, las mujeres que premiamos son mujeres de Alfafar, son conocidas y la mayoría de la gente lo, lo ve como un premio a su trayectoria o una no un premi, un reconocimiento a su trajectòria. Tant l'Ajuntament d'Alfafar com la Regidoria d'Igualtat pensen que per ara són necessaris, tot i que esperen que la situació en un futur siga diferent. De moment és necessari per fer visible a les dones que en uns àmbits són pràcticament invisibles, encara que ara és necessari. Esperem que no lo en un futur. De moment els premis d'Alfafar en Igualtat seguiran tenint moltes més edicions però sense dubte aplegarà un moment que ja no seran necessaris.